La llengua catalana acumula al llarg de la història escriptors d'una importància destacada. Però, i si hi haguessin d'afegir el nom de Miguel de Cervantes? Aquest és el plantejament de la novel·la La paraula silenciada, en la qual Marc Grijalbo proposa un escenari on Cervantes hauria usat el català per escriure un dels títols cabdals de la història, El Quixot. El mateix autor precisa que aquesta no és una idea esbojarrada, sinó que parteix de teories existents. Jo el que he fet és recollir una d'aquestes teories que parla de que segurament Miguel de Cervantes era valencià i no escrivia en castellà, sinó que escrivia en català. I el que ens han arribat són traduccions. Això, clar, dit així, en fred, clar, hi ha qui ja li fica la pell de gallina, en negatiu i en positiu, no? L'autor va més enllà i no es limita a cenyir-ho a un simple artifici argumental. Segons Afitx, al llarg de la història hi ha hagut altres casos d'obres que s'havien escrit en una llengua i s'havien publicat en una altra. I hi ha qui em diu, ostres, és que això és un disbarat, això és impossible. Home, impossible no és. De fet, sense anar més enlluny, tirant-lo blanc, la traducció que es va fer, la primera traducció en llengua castellana es va traduir sense dir que era una traducció i va circular durant més de 100 anys com una obra anònima en la llengua castellana, tirant-lo blanco. Per tant, si van ser capaços de fer-ho amb tirant-lo blanc, per què no ho podien fer amb alguna altra novel·la? La novel·la ha guanyat el 26è Premi Sebastià Joan Arbó, que atorga l'Ajuntament de la Ràpita. S'hi han presentat una vintena d'obres, entre les quals el jurat ha escollit la guanyadora per unanimitat. El regidor de Cultura destaca el potencial d'aquest premi, que en els últims anys havia experimentat un refredament. Un premi que últimament estava una mica a la UBI i s'havia de realçar perquè era un premi que havia donat autors molt importants, com Andreu Carranza, de Flix, Miquel Reverter, de Clar Ràpita. Marc Grijalbo, de 35 anys, és originari de Barcelona i compagina la tasca de docent a l'Institut Centrassos i la Universitat de Girona amb una consultoria privada.